Bé, continuem. Si teniu alguna pregunta i voleu formular-la, de manera oberta podeu llançar les preguntes. En funció del volum podem mirar d'agrupar-les, però qui llança la primera pedra? Hola, en primer lloc us dono les gràcies perquè ens doneu l'oportunitat al sector públic de tenir la jornada dirigida a nosaltres, no? Perquè a vegades ens hem sentit una mica aïllats de l'escola, no? Moltes gràcies en primer lloc. Nosaltres som de l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya i ja vam implantar un sistema de garantia interna de qualitat i ja vam integrar també la seguretat de la informació, per tant el tema de gestió de riscos el tenim més o menys clar. El que passa és que som una entitat molt petita i per exemple el fet del delegat de protecció de dades, que em tocarà a mi com a assessor jurídic, clar, jo estic molt implicat també amb la gestió de la seguretat de la informació, no? Llavors, el que parlàvem amb el David, que és també el cap d'informàtica, és el fet de distingir bé entre la decisió o la gestió. És a dir, qui sempre decideix és el director i nosaltres proposem, però no tenim capacitat de decisió, perquè només l'executiva la té el director, no? Llavors, volem complir tota la normativa, però aquest és el fet. I l'altra qüestió era el tema de terminis de compliment dels mínims abans del 25 de maig. És a dir, també hem assistit a diverses conferències que ha fet la PDeCAT i també parla del grup 29, que hi ha com 3 anys de marge, no?, per acabar d'implantar certes coses, però el 25 de maig s'han de, sí o sí, per exemple, hem de nombrar el delegat, no? Hem d'inscriure el delegat a la PDeCAT, no? És a dir, que ens féssim una llista, no?, de mínims que hem de complir abans del dia 25. Gràcies. A veure, el llistat de mínims pots prendre com a referència les tasques aquestes que he comentat i a partir d'aquí jugar-nos a el que la PDeCAT pugui considerar que no complim o que no complim, a qui incomplim. La que em temo que no compliríem serà la delegada de protecció de dades. No ho sé, potser les entitats teniu més marge de maniobra i podeu en l'últim moment designar algú. El que recomana, que, no, em sembla que des del sector públic, és que les vinculacions siguin el més curtes possibles, perquè si hi ha una decisió a nivell transversal de que d'altre tipus, si teniu, esteu lligats per una vinculació a qui sigui a llarg termini, serà un problema. Quant a compliment, potser jo deixaré la paraula al Carles, que són els que ens vigilen des de dalt, però el que sí que vull fer esment al que tu has dit, de diferenciar les tasques de direcció, gestió, que per mi són el mateix, en quant a diferenciar-ho de la d'assessorament i les tasques més pròpies del delegat de protecció de dades. El delegat de protecció de dades ni pot ni dirigir ni gestionar. Sí, en aquest sentit, la direcció i la gestió estaran igualment afectades per interessos que poden afectar l'acció del delegat de protecció de dades. Per tant, ha d'estar exclòs de la direcció i de la gestió. I l'assessorament jurídic, nosaltres també ens ho hem plantejat, si algú de l'assessoria jurídica podria ser delegat de protecció de dades. En principi són dels que poden tenir relació amb la gestió de protecció de dades que podria estar net, entre cometes, que podria no veure's implicat, però diguem-ne que a nivell intern podrien ser, no? I si no em corregeixes, els que podrien quedar més nets per poder fer de delegats, però sempre que no tinguessin una intervenció directa en la gestió de protecció de dades. Que nosaltres tenim a la societat jurídica gent experta en protecció de dades i que ens ajuden i que intervenen. Fins a quin punt aquesta persona pot ser un delegat de protecció de dades i seguir fent la seva tasca d'assessora de gestió més interna? Potser haurien d'excloure d'aquí i anar-li, no?, més amunt, no?, i preguntar-li ja com a delegada de protecció de dades. Sí, això de l'assessoria jurídica, jo estic d'acord amb el Claudi, que quedi clar que nosaltres com a autoritat no ens posem en temes organitzatius. Jo estava molt atent també a veure el Claudi el que deia, perquè per nosaltres el model és el que digueu vosaltres, el que es digui des del departament que està liderant tot això.
jo això de l'assessoria jurídica, home, si una assessoria jurídica, per exemple, gestiona les dades de recursos administratius o d'expedients de responsabilitat patrimonial, és el gestor de les dades, en el sentit que està comentant el Claudi, evidentment que el cap de l'assessoria no pot ser el delegat de protecció de dades, en la mesura que és responsable de tractament perquè està decidint sobre com es tramiten aquests expedients, etcètera, etcètera, quines dades recullen, on s'arxiven, etcètera, etcètera. Ara, si s'agafa algú de l'assessoria i se l'independitza, se'l bloqueja, no sé fins a quin punt. I sobre el termini d'implementació, home, no sé si la directora em renyarà si m'agafo el compromís públic de no començar a atacar-vos el dia 26 de maig. No crec que se m'enfadi. Exacte, el 26 és dissabte, 27, no el 28. Jo crec que som conscients de que encara que hi hagi hagut dos anys, mai des de l'autoritat sempre hem estat molt pel tema preventiu, que no vol dir que si tenim una denúncia o un coneixement d'un fet, doncs que s'ha d'actuar, evidentment actuem. Però vaja, ara pot passar, evidentment, que el dia 28 de maig, en dilluns, em trobi damunt la taula una denúncia d'algú que em diu que l'agència d'habitatge o qui sigui no té un delegat de protecció de dades i efectivament jo miro el registre, no hi és, clar, jo el que no faré és prevaricar i dir que no hi ha infracció. Però perquè és evident que si no hi ha un delegat de protecció de dades s'està en una situació contrària al reglament. I amb això no vull espantar, Vull dir, simplement és contestar, donar resposta i que quedi clar, que quedi clar que no hi ha un ànim. Nosaltres des de l'APDCAT, vaja, jo aquesta setmana he treballat més aquí que a la feina, explicant el reglament, intentant ajudar, tenim un servei de consultoria. I aprofito per dir el tema de l'auditoria que comentava el Claudi. Certament tenim tota la intenció de reprendre el tema de les auditories i és que el reglament hi posa èmfasi. Ja la nostra llei parlava de plans sectorials, d'auditories, plans d'auditoria que s'han vingut fent. El nou reglament parla d'investigacions en forma d'auditoria i el projecte de l'EOPD parla expressament d'auditories preventives, una mica en la línia que ja veníem fent nosaltres. I des de la PDeCAT existeix la intenció de reprendre aquesta activitat clarament preventiva. I per tant, veurem quin format té, ho hem d'acabar de dissenyar. Perdona, només un comentari, insistint en el que deia el Claudi de la figura del delegat. Penseu que l'esquema organitzatiu que s'està debatent a l'administració de la Generalitat i que pot definir que l'abast de responsabilitat arribi a les entitats del sector públic, i en els termes una mica que plantejava de si pot haver un delegat per departament, un pool de delegats adscrits en un departament, per àmbits d'actuació, que en determinades entitats de dimensions considerables això doncs, tingui singularitats, no sé. En tot cas, l'instrument és un decret del govern i amb les circumstàncies actuals és previsible que un decret doncs, a un any vista no sigui possible tenir una implantació organitzativa. I insistint en el que deia de pensar que si hi ha altres solucions alternatives per resoldre aquest any de tema de mancança de regulació a nivell corporatiu, doncs els contractes que es puguin fer, o si és que l'encàrrec es fa externament, doncs mirar que siguin el més curts possibles perquè puguin ser reconduïbles amb l'horitzó d'un any. La meva pregunta és del capítol d'informació. Nosaltres al CatSalut col·laborem amb Salut Pública i, per exemple, fem cribatges. No? Aquests cribatges afecten hospitals públics i hospitals privats. Els públics és més senzill perquè fem la clàusula. Amb els privats, no sé com s'arreglaria. O sigui, nosaltres seríem responsables d'informar en aquelles persones a les quals els estem fent una prova, els nounats, per exemple. És el Departament de Salut el responsable d'informar que estem agafant les seves dades per després potser telefonar-lo si veiem que té un problema, una malaltia genètica o que no hi sé, no, això.
som al Departament de Salut, ho arreglaríem fent un díptic i dient-li en l'hospital privat, per exemple, quan et neixi un nen, li fas la prova del taló, li has de donar això, dir-li que li agafes les dades perquè ho diu aquesta normativa. Això és el que hauríem de fer, per exemple, editar un díptic? A veure, si els casos que hem tingut sempre d'hospitals privats concertats amb el CatSalut és que el responsable del tractament és l'hospital. Privats, si són hospitals privats, llavors el responsable és l'hospital del tractament de les persones usuàries, és a dir, dels pacients. Altra cosa és que el que crec que tu dius és que des del moment en què aquest hospital privat us remet a vosaltres dades personals, no? Perquè vale. Hi ha un decret que obliga un hospital privat o públic a enviar-vos unes determinades dades personals en la que consta una informació, analítiques o el que sigui, vinculades a una persona, per tant són dades personals. Seria un cas d'aquest en què rebeu dades no directament de la persona afectada, sinó que us ve d'un tercer, per donar compliment a una obligació legal. No? És així? En el moment en què, si vosaltres rebeu aquestes dades perquè els hospitals estan obligats a que us les remetin, vosaltres sou d'aquells que reben dades i que heu d'informar. Si heu rebut dades d'un tercer, no de l'interessat, i per tant teniu un termini per complir amb el dret d'informació de la persona, que si la rebeu per comunicar alguna cosa, per fer alguna cosa amb la persona, podreu informar de tot el que heu d'informar en el moment en què feu la primera comunicació. Però entenc pel que dius que vosaltres realment sou els responsables d'aquestes dades. Vosaltres decidiu que us les enviïn i vosaltres decidiu què feu amb aquestes dades. Per tant, tots els tractats... Tot el tractament que feu des del moment en què vosaltres esdeveniu responsables d'aquestes dades sou vosaltres i vosaltres haureu de complir amb el dret d'informació. Sí. Pel que fa a aquestes dades, les que es presta a l'hospital com a atenció sanitària, és l'hospital el que ha d'informar. Queda clara la diferència, no? I bueno, aquí hi hauria una aquella situació que si qui ho fa malament el tractament de les dades, l'hospital privat, rebria multa. I si qui ho fa malament sou vosaltres després, quan rebeu les dades, de moment sembla que no rebríeu multa. Perquè una cosa que se m'ha escapat de precisar abans. El reglament, quan parla de les multes, diu que pel que fa a les autoritats públiques, és a dir, administracions, cada estat de la Unió decidirà si es posa multes econòmiques o no. O si es manté el sistema actual, que és que no hi ha multes a les administracions. De moment el projecte de llei, tal com està avui en dia al Congrés, és que no hi ha multes, però el tema no és definitiu, s'està debatent. Bon dia i gràcies per les intervencions. Ha arribat un moment en el que he pensat, i jo crec que tots hem quedat una mica atrapats, en que el reglament aquest de la Unió Europea era un reglament adreçat a la Generalitat de Catalunya. I aleshores, quan hem parlat de multes d'entrada en vigència, ens hem dit, caram, sí, hem d'entrar el dia 28 i hem d'estar tots, però no, el reglament de la Unió Europea va adreçat a molts països i a moltes administracions. Vull dir, fins a quin punt posarem unes multes el dia 28 si a lo millor a Aragó resulta que allà no funciona tampoc, que a Extremadura no funciona, que a Grècia no funciona o que a no sé quin país de la Unió Europea no funciona. Gràcies. Aquesta hipòtesi, és a dir, arribar a pensar en que decidiríem no posar... Em poso una hipòtesi d'una entitat, un hospital que presta serveis amb el CatSalut, per tant és un hospital privat, que no estaria sotmès a possibles alliberaments de multes, i per tant perquè els hospitals privats que presten servei amb el CatSalut són competència nostra i se'ls aplica el règim privat, perquè és un hospital de forma privada. Jo no deixaria... Vaja, jo sempre intento complir la llei el més objectivament possible i estrictament possible. Jo no deixaré d'aplicar la llei perquè Grècia, França o un altre país no estigui aplicant el reglament. A mi, el principi d'igualtat sempre m'han explicat que s'aplica dins de la llei, no fora de la llei. Si la llei, el reglament, diu que a partir del 25 de maig hi ha unes obligacions i ja ha establert un termini d'adequació, i no hi ha la possibilitat de demorar-ho,
i clarament la conducta encaixa en un tipus infractor i diu a les autoritats de control quina és la nostra feina, que és vetllar perquè es compleixi el reglament a través de, una de les coses és la imposició de multes que siguin efectives, dissuasives, proporcionades, això sí. Jo no veig altra via aplicant la llei que posar la multa, si toca. Jo et demano dintre de la llei, però la interpretació de la llei, hi ha moltes normes que s'han d'aplicar. Una d'elles és el Codi Civil, que et diu que s'aplicarà tenint en compte les circumstàncies reals del moment i tal. I aleshores jo aquí el que dic és que jo no he vist el dret comparat malauradament en la intervenció d'avui. M'hagués agradat que hagués vingut de l'administració local i algú d'alguna administració forània per explicar com estan. Segurament la situació és exactament igual a la que esteu patint vosaltres. Aleshores jo m'imagino que el dret, dintre de la rigidesa, té la flexibilitat. I per tant, en aquesta flexibilitat hem de ser-hi. Jo no et demano de cap de les maneres totalment que vulneris el dret. Totalment d'acord, però si algú em denuncia que no hi ha delegat de protecció de dades i jo li pregunto i em diu no tinc delegat de protecció de dades, això com ho puc interpretar? Molt fàcil, de la mateixa forma que ens castiguen a nosaltres, jo m'adreço a l'Estat i li pregunto en aquest moment quantes administracions o quants organismes tenen delegat de protecció de dades. I aleshores quan em contesti i em digui, miri, dels 10.000 que tindríem que tenir a tot Espanya, només en tenim 100. Això ens ha passat, eh? Això ens ha passat moltes vegades, és una excusa i jo com a... jo també he fet d'advocat de la Generalitat i quan intentes fonamentar i argumentar, doncs busques els arguments que puguis. Però jo com a cap d'inspecció de l'Autoritat de Protecció de Dades, efectivament que puc... no, és veritat. Una cosa és com a criteri de graduació, com diu el Claudi, però les regles de la interpretació són estrictes i a mi quan em diuen, quan hem detectat un problema i em diuen això passa a tot arreu, jo li dic doncs a tot arreu està malament i tu has tingut la mala sort que algú t'ha denunciat, jo he investigat, arribo a aquesta conclusió i per tant, escolta, si tu vols denunciar que a tot arreu està malament, em fas una denúncia i jo m'aniré a tot arreu. És a dir, és així. Eh? Em sap greu i no vull donar la imatge d'aquí, dels inspectors ja tenim mala fama. No vull donar la imatge de ser excessivament rigorós i inflexible, però entengueu el paper que tenen les autoritats de control. Et faré jo una segona pregunta pel silenci que hi ha. De tota l'explicació que has fet en la teva ponència, que ha estat magistral, hi ha una que no acabo de lligar bé. És el pas de la denúncia o de la reclamació de la persona física al pas de la sanció. Hem parlat, hem vist aquí molt breument aquelles sancions que van des de 10 a 20 milions. A mi el que em preocupa és una sanció que deriva de la comprovació que pot fer l'autoritat de compressió de dades a partir d'una denúncia o és la mateixa denúncia la que genera aquesta sanció? No. Clar, parlar d'un reglament que és molt extens en dues hores té les limitacions que té. Anem a veure. L'article 58 parla un primer bloc de poders de l'autoritat, que és els poders d'investigació, i un segon que parla de poders correctius, que és imposar sancions. Evidentment, quan tu reps una denúncia o una reclamació, el que has de fer és exercir els poders d'investigació, que és anar a fer inspeccions, requerir informació, verificacions a través d'internet, auditories en forma o investigacions en forma d'auditoria de protecció de dades, si el tema és molt, té un abast molt ampli, etc. És el que avui en dia fem a través de les informacions prèvies, actuacions preliminars, que es fan en tots els àmbits i estan regulades a la llei de procediment administratiu. Un cop tenim prou informació perquè hem aconseguit aclarir les circumstàncies dels fets, aquí és on decidim si allò pot ser constitutiu d'infracció, pot ser-ho, i per tant iniciem un procediment sancionador. El reglament diu que totes aquestes multes o mesures alternatives, com és ara obligar a cessar en un tractament, han de seguir les garanties processals, que vol dir seguir el procediment sancionador amb l'audiència, però abans, per iniciar un procediment sancionador, nosaltres no ens fem una denúncia, vaja, jo crec que no ho hem fet mai, que ens vingui una denúncia i iniciem un procediment sancionador. Sempre fem actuacions de verificació, de comprovació, per tenir els indicis suficients com per imputar una infracció. Hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per les ponències i a l'escola per deixar-nos venir aquí a escoltar
aquest tema de tant interès i tan actual. Tinc dues qüestions que potser són d'ordre molt pràctic, però que és el que potser ens interessa molt perquè és una cosa molt imminent, el tema de l'entrada en vigor del reglament. La primera era, jo creia que el registre d'activitats no s'havia de publicar en la pàgina web si no era per temes de transparència, i crec que el senyor Obert ha dit que sí, a la pàgina web i a més a tema al portal de transparència. Ho dic perquè jo vinc de l'Agència de Residus i les dues coses estan separades, és a dir, una cosa és la nostra pàgina i una altra cosa és el portal de transparència que gestiona a través del Departament de Territori, que és al qual pertanyem. Per tant, hem de donar l'ordre de que estigui l'ordre, o hem de transmetre que és necessari que estigui a tots dos llocs, i de cara al ciutadà entenc que és igual, o sigui, no veurà duplicitat o no entendrà per què està, i aquesta és una. I l'altre és el tema famós del delegat de protecció de dades, que com no, és una cosa que és molt imminent, que no sabem què hem de fer. Jo ja estic en contacte amb la persona de territori que assisteix a aquest grup i ja sé que no hi haurà solució o no hi haurà una solució d'aquí a les hores. Igual sí, però vaja, a mi el que se m'ha transmès és que anem pensant en algú per designar. Llavors, la pregunta és, ho hem de fer mitjançant una resolució que hem de notificar o s'ha de fer algun acte administratiu més formal? No ho sé. I després, en quant a figura, com a figura del delegat de protecció de dades, és possible que sigui un tipus comitè, no una persona física només, sinó un conjunt de persones que, vist el coneixement que han de tenir, no? El tipus de figura que ha de ser, sigui algú que, a més de l'àmbit jurídic, vingui de l'àmbit més informàtic o tecnològic? Gràcies. A veure, en quant a la primera qüestió, si el registre d'activitats s'ha d'estar al web i al portal de transparència, a veure, avui en dia la informació pot estar allotjada en un lloc i fer-se visible a través de diversos. Vull dir, no es tracta tant de que estigui a dos llocs, sinó que el registre d'activitats s'ha de fer públic amb tota la informació de cada tractament. I per tant, normalment on es fan públiques les coses és a través del web institucional que tingueu. A banda d'això, una altra cosa és que per obligacions de transparència sembla ser que s'obligarà a que estiguin també visibles des del portal de transparència. Si us fixeu, el portal de transparència de GenCat és un portal que no té res. El portal està buit. Són tot enllaços. O sigui, el portal no té allotjada cap informació, sinó que la recull d'allà, enllaça allà on estigui. Per tant, la informació només cal que la inclueu en un espai. Normalment és el web institucional. I després, perquè sigui visible a través del portal de transparència, ja s'hi faran els enllaços que corresponguin. Perquè el portal de transparència no té res allotjat. Per tant, allotjant-la en un lloc, una altra cosa és que des d'on es pot arribar a aquella informació. Llavors, el que el portal de transparència fa és que des d'aquell portal algú que pensi tota la informació pública és accessible des del portal i no hagi de pensar quin portal he d'anar a buscar-la. Vale. Això d'una banda. En quant al delegat de protecció de dades, clar, no és el mateix que assignis a una persona de l'entitat aquestes funcions, que llavors serà a través del, doncs no sé, de l'acte de nomenament o de modificació de la RLT del vostre lloc de treball, que si és un s'externalitza. Llavors caldrà que hi hagi un contracte de serveis. Per tant, en quant a la assignació concreta d'aquestes funcions dependrà de qui sigui. No? La comunicació, doncs, suposo que és un acte formal del responsable de l'entitat. No? No hi ha cap requeriment especial. No. Nosaltres, a l'autoritat, el tema de com es fa és un tema organitzatiu i tampoc no hi entrem. Només totalment d'acord amb el que ha dit el Claudi sobre el tema del registre d'activitats, la publicitat, simplement complementar que això, el reglament en si mateix, el reglament no obliga, però el projecte de nova LOPD sí que obliga, i de fet aquí és on s'introdueix també l'obligació del registre en totes les administracions. Perquè tal com està configurada l'obligació de tenir registre d'activitat, es refereix d'entrada a les entitats que fan uns determinats volums de tractament, volums de treballadors, etc. Però aquest projecte, el 31.2 del projecte, tal com està, diu expressament que els subjectes enumerats a l'article 77, que són les administracions públiques, faran públic un inventari de les seves activitats de tractament accessible per mitjans electrònics.
ho diu així, i jo estic totalment d'acord amb el Claudi. Avui en dia, a on exposem la informació per mitjans electrònics? El portal de transparència. L'última pregunta, que era si la delegada de protecció de dades podia ser un òrgan col·lectiu. Ens ho hem plantejat, també. Ens ho hem plantejat perquè per aquesta necessitat de coneixements tan diversos, no? Requereix doncs, una expertesa, una especialització jurídica i al mateix temps una expertesa en protecció de dades. El que s'ha valorat és que en ser un òrgan que requereix prendre mesures concretes, és necessari que això sigui un lloc singular. Una altra cosa és que pugui tenir una estructura que li doni suport i que pugui accedir-hi doncs, a consultes, a assessoraments externs o interns dintre de l'organització que es faci. Però sí que s'ha valorat que en exigir-se-li una sèrie de responsabilitats concretes, si es fa un òrgan col·lectiu, un òrgan col·legiat, qui acaba sent el responsable? Si s'han de prendre decisions, encara que sigui en forma d'un assessorament, s'està valorant i a última hora s'ha descartat. S'ha descartat de moment. Però la idea és que també es va estar mirant, però es canta més pel tema de que sigui una persona singular a l'hora d'exigir-se-li una sèrie de responsabilitats. Fins i tot es comenta que si es fes a una entitat externa, a una consultora, tot i que la consultora és una entitat jurídica plural, la contractació sigui a una persona concreta, o sigui, que es pugui individualitzar en una persona que serà la que fa de delegat de protecció de dades d'aquella entitat, encara que estigui, doncs, sigui del bufet tal o de la consultoria que sigui. No? Gràcies. Jo tinc diversos dubtes. No heu parlat de l'anàlisi de riscos. En aquí, què aplicareu? Si feu inspeccions, per exemple, els anàlisis de riscos, entendreu que és amb els nous tractaments a partir de que comenci a aplicar-se com a l'avaluació d'impacte i que s'hauran d'anar fent després. Això d'una banda. Després, en quant a les mesures de seguretat que han de constar en el registre, l'altre dia vaig estar mirant la guia que ha publicat l'Agència Espanyola pels ens locals, que veig que posen en aquest apartat se compliran les medidas de l'anexo 2 del Real Decreto Legislativo 3/2010 de l'ENS, que és el que diu el projecte de llei orgànica. Clar, això... De moment, què podem fer? Posar les mesures que tenim, si no hem fet l'anàlisi de riscos amb els actuals tractaments. Un cop fem l'anàlisi de riscos, les que resultin de l'anàlisi, fins que no s'aprovi la llei orgànica. Això d'una banda. Després, amb el tema de tractament de dades a contractistes, nosaltres el que fèiem era que ho posàvem en el plec de clàusules, entenent que els contractistes accepten el plec de clàusules i s'integren al contracte un cop està adjudicat el contracte, de manera que ja està acceptat per ambdues parts, l'administració quan aprova el plec i el contractista. I pensàvem seguir fent-ho així, també, perquè d'aquesta manera tots l'han acceptat i tu no tens problemes després, un cop adjudicat el contracte, amb què passa amb això. No sé si podem seguir fent-ho així. I també em preguntaven el cas de que fem un... ja pararé, si no és l'última. Que fem un compromís d'adscripció i ens entreguen els currículums del personal de l'empresa. Hem de dir a l'empresa, hem d'informar el treballador, podem dir a l'empresa que té ella la responsabilitat d'informar que ens ha cedit els seus currículums i del fitxer, del registre que nosaltres incorporem en els nostres registres d'activitats. Pots tornar a fer aquesta última, sí. Sisplau? Quan nosaltres demanem els currículums de personal de l'empresa, empreses que contractem, els proveïdors... Sí, l'empresa contractista. Exacte. Jo tinc les dades del personal, però... jo he d'informar el personal directament de que m'han entregat els seus currículums l'empresa proveïdora o puc posar en el plec que és obligació de l'empresa informar de que ens entrega els currículums i els incorporarem en els nostres registres? I tenia més preguntes, però ja no te les fa. A veure...
si tu assumeixes com a entitat que contracta, assumeixes la responsabilitat d'aquelles dades, les incorpores als teus fitxers, etc, etc, entenc que tu això de dir-li entenc que ja ho farà l'empresa contractista, jo diria que no s'ajusta. Altra cosa és que seria un cas en què les dades les has rebut d'un tercer, no directament de la persona interessada, i una cosa que no he dit abans és que el reglament ve a dir que quan reps les dades d'un tercer, crec que diu alguna cosa així com en compliment d'una obligació legal o per que està prevista una llei, sigui de Unió Europea o sigui nacional, com podria ser la llei de contractes, que estaries exempt de complir amb el dret d'informació, sempre que la comunicació que t'han fet i has rebut és una comunicació habilitada per una norma amb rang de llei. Vale? Els contractes dels contractistes poden seguir igual, és a dir, que nosaltres des del punt de vista quan demanem que ens acreditin que hi ha el clausulat que venia exigint l'article 12 de l'OPD o que ara exigeix el reglament, pot estar als plecs, pot estar un anexa, pot estar un contracte a part, doncs és igual, el tema és que es compleixi. I sobre el tema de si heu de tornar a començar de nou en tot, no? Una mica la idea aquesta de si heu de començar a fer avaluacions d'impacte, heu de començar a informar, heu de començar a recollir consentiments, home, jo crec que aquesta no és la idea. Una cosa és que tu estiguis, per exemple, tractant dades en base a consentiments tàcits. Val? Si resulta que la base jurídica d'un determinat tractament ha canviat radicalment, com és el cas del consentiment tàcit, llavors sí que a partir del 25 de maig quedes fora, diríem, perquè tens com a habilitació un consentiment tàcit que avui en dia no serveix. Llavors sí que hauries d'anar a buscar aquest consentiment. El tema del dret d'informació, home, és veritat que tota la informació que donàvem abans no es dona ara, però diríem que no costa massa si una cosa és que tu no hagis de fer res amb aquella informació. Per exemple, tu mantens expedients d'oposicions, de currículums que t'han presentat i en principi ja l'expedient està allò tancat, ja no has de fer comunicacions a ningú. Cal que vagis a informar-los ara sobre el termini de conservació, etcètera, etcètera? Jo entenc que no. Ara, si has de comunicar alguna cosa, perquè encara estàs utilitzant aquelles dades i preveus mantenir-les una continuïtat, igual que ell en qualsevol moment et podrà demanar accés i accedir a tota aquesta informació, jo entenc que sí, en aquestes comunicacions hauries d'aprofitar per posar-te al dia i complementar la informació. Vale? Però no s'ha d'entendre com dir... Inclús amb el tema dels contractes d'encarregat crec que dona una vigència de 4 anys més enllà. És a dir, si hi hagués alguna cosa, algun canvi que s'hagués de fer amb els contractes d'encarregat, els que ja has fet podria mantenir la seva vigència després del reglament fins a 4 anys de màxim. És a dir, s'intenta que no hi hagi tampoc un canvi allò... Bé, doncs, si us sembla, col·loquem la sessió. Només us volia llançar uns últims missatges. Recordar per on havíem començat, que cada vegada mesurem més sobre les coses i que cada vegada, de manera progressiva, associarem dades personals a la mesura de les coses i que cada vegada haurem de ser més vigilants i més responsables sobre les dades de caràcter personal. També us volia dir que abans de la inauguració o l'inici de la jornada us he esmentat que la Sílvia Alonso havia participat en l'organització de la jornada juntament amb la Lourdes Simó, companyes de l'Oficina de Racionalització, que estan aquí presents, però no podien estar en el moment inicial de la jornada. Reiterar-vos també la voluntat que té l'Oficina de Racionalització del sector públic d'engreixar i de fer funcionar de manera virtuosa la relació entre els departaments de la Generalitat, els organismes, les unitats administratives de govern corporatiu, diguem-ne, i les pròpies entitats del sector públic. Un instrument que tenim recent és un fulletó informatiu amb l'aspiració de que s'acabi convertint en un butlletí, que fins ara ha tingut bastanta densitat de continguts relacionats amb la contractació. També canalitzarem a través d'aquest butlletí les novetats que hi hagi sobre protecció de dades.
Us emplacem, per tant, a que si us voleu subscriure o fer-ho arribar a més persones de les vostres entitats, doncs que us hi subscrigueu i que de manera progressiva i periòdica anirem facilitant informació sobre aquests temes. I finalment també disposàveu d'un imprès de detecció de necessitats de formació. El podeu emplenar o us el podeu endur a les vostres entitats perquè de manera agregada o més col·lectiva pugueu manifestar les vostres necessitats de formació de més detall sobre jornades com les d'aquest tipus o de caràcter més genèric o les que vosaltres considerem i nosaltres mirarem de donar resposta. Volia donar gràcies a l'Escola d'Administració també pel suport que ens ha donat, a la infraestructura que ens ha proporcionat per fer aquesta jornada. Gràcies a l'Anna, a la Meritxell, Pep i altres persones que hagin pogut estar involucrades. Moltes gràcies als ponents, al Carles San José i al Claudi Aubert. I moltes gràcies a vosaltres per assistir i fins una propera. Moltes gràcies.